A partir de demà, la informació electoral que us oferirem no es basarà en criteris periodístics, és a dir, segons la importància dels actes i els continguts. Els partits tindran, dins els blocs electorals, un ordre i un temps determinat en funció dels darrers resultats electorals. Una imposició que s'ha de complir per ordre de la Junta Electoral, però a la qual els periodistes ens oposem. Pel Col·legi de Periodistes, els blocs electorals no són una garantia de neutralitat ni de pluralitat informativa. Aquest problema no és un problema dels periodistes dels mitjans públics, és un problema de tota la professió, i el que volíem era com a col·legi dir teniu la solidaritat de tota la professió, i després llançar un missatge a la societat dient això dels blocs és una mancança de qualitat democràtica. Pel Consell de l'Audiovisual de Catalunya és inacceptable que s'apliquin els mateixos criteris de la publicitat institucional a la informació i recomana seguir aquests principis. El principi de la professionalitat en la informació, el principi del criteri informatiu, el principi de l'equitat, no el de la proporcionalitat. I realment nosaltres el que demanàvem era una flexibilització. El PSC accepta certa flexibilitat als blocs si no s'altera la proporcionalitat i si ho creu que la pluralitat només està garantida en blocs estrictes. Les televisions públiques han d'informar de l'activitat dels partits, ha de ser proporcional al pes que tenen aquests partits a la societat catalana, però que al mateix temps això s'ha de combinar amb la flexibilitat per la informació sigui atractiva i interessant pels ciutadans i que s'informi de les coses que estan passant amb un criteri periodístic. Jo crec que si estiguéssim en un sistema on predominés l'arbitrarietat, doncs tots tindríem una opinió molt desfavorable. Aquest jo crec que té l'avantatge de donar unes regles del joc clares que tothom sap quines són. El PP també creu que els blocs són garantia d'objectivitat, mentre que Esquerra i Iniciativa hi estan en contra. Creuen que perjudica la informació que reben els ciutadans. En aquesta campanya els periodistes poden decidir la informació del dia a dia si això no altera el còmput global de temps i ordre de cada partit al final de la campanya.